Bé, més que res, bueno, explicar una miqueta què és això del protocol, no? Bueno, el casal té molts anys, aquest any que celebrem els 25 anys, però resulta que en tots aquests anys no hi havia hagut mai cap protocol, o cap protocol per prevenir i bueno, detectar una mica una agressió sexista i què fer en aquest cas que es provoca una agressió, no? En tots els àmbits, ara veurem quins són els àmbits de les agressions, que són molt grans, no? No només és la física, poden ser altres coses. I bueno, arrel de que va venir una persona doncs, a denunciar, jo sóc membre del col·lectiu Hora Violeta, que és el col·lectiu feminista d'aquí de Reus, i aleshores una persona es va ficar en contacte amb nosaltres dient que un dels nostres clients de la taverna, perquè no hem d'oblidar que el casal, a part d'aquest edifici, també és la taverna, i aleshores doncs, que un client que venia doncs, aquí a la taverna doncs, era una persona sexista, masclista, i fins i tot havia fet doncs, abusos no?, sobre aquesta noia. Clar, arrel d'això ens vam quedar molt parades perquè, primer, que no ens havia passat mai, vull dir que algú et digués així d'una persona doncs, que potser coneixes de vista o que l'has tractat o el que sigui, i després vam dir, ostres, si realment torna a passar o si realment aquesta persona torna a venir com a client, què hem de fer, no? Vull dir, se l'ha de servir, no se l'ha de servir, com se l'ha de tractar, se l'ha de menysprear, no? Vull dir, era com una cosa supernova i era com, bueno, a partir d'ara no tenim ni idea de què fer. Clar, vam estar parlant doncs, amb l'assemblea del casal i evidentment no hi havia cap protocol. És el que us dic, 25 anys i no hi havia cap protocol. Això no vol dir que en tots aquests anys no hi hagin passat coses i agressions sexistes. N'ha passat, o sigui, n'han passat, però bueno, s'ha actuat de manera de, impulsivament o en aquell moment doncs, la persona que estava doncs, en la situació doncs, actuant lliurement. No? Clar, nosaltres creiem que és molt millor que hi hagin unes pautes a seguir, no? I dir realment, bueno, entre tots i totes, si estem d'acord, si no estem d'acord i com s'ha d'actuar. Perquè és això, si no qualsevol persona es podria prendre la justícia per la seva banda. I no creiem que, per exemple, en actituds on gent es fiqui violenta, nosaltres també hagin de respondre violentament. Per què? Perquè si no, al final, ens pot causar, doncs, el que sigui, una multa o una denúncia, al final cap a nosaltres. Aleshores, coses que podem fer, no? Primer vam mirar, sobretot, un munt de protocols. La veritat és que arreu dels Països Catalans hi ha superpocs protocols en el que són en agressions. Els protocols que més ens van ajudar van ser sobretot els d'universitats, però clar, estava molt enfocat a l'àmbit acadèmic. Aleshores, clar, les coses molt concretes era com, jo què sé, se li obrirà un expedient acadèmic, se li prohibirà anar a la classe on l'altra persona... Clar, eren coses que és com, ostres, i com ho adapto jo aquí? Clar, aquests són els protocols que més ens han ajudat una mica en la base, no? Perquè clar, partíem de zero, era molt difícil perquè era com una cosa totalment nova. Però després tots els protocols que hem vist d'assemblees feministes, per exemple, arreu dels països, sobretot estaven molt enfocats en el que són l'oci. L'oci nocturn, festes majors... Clar, aquí estem parlant d'un bar, que és la taverna, no? Que hi ha gent de tota mena, hi ha també oci nocturn, i estem parlant d'un casal, que és el nostre casal, que és enorme, que es fan moltes activitats, també fora del que és el recinte del casal, i també hi ha molts col·lectius. Aleshores, ostres, com englobaves tot això, no? Pas per pas. Doncs també va ser un treball costós, però jo crec que al final el resultat és, bueno, crec que ha sigut bo. I és el que us dic, vull dir, es va presentar el que és l'assemblea del casal, tothom li va semblar bé, amb quatre coses a canviar i ja està. Però bueno, ara anirem comentant per si teniu dubtes i més que res això, és una petita presentació perquè volem que sigui totalment públic, que si hi ha qualsevol altra assemblea o casal, Ateneu o qualsevol institució que ho vol fer, vull dir, que s'ho vol mirar i vol dir, mira, doncs ja tinc una base, no? Doncs bé, nosaltres, perfecte, nosaltres ho donem gratuïtament i això ha sigut el nostre treball, però esperem que tothom en tindria que tenir, sobretot en la gent que ens movem, no? Jo què sé, l'Ateneu, Casal de Tarragona, amb la gent que som més assídues i estem aquí al voltant, no? Creiem que és necessari, al final, perquè és això, al final situacions acaben passant, un dia o altre, però acaben passant. Aleshores, doncs millor tenir-ho pautat, no? Bé, començo a llegir una miqueta i sobretot és això, anem comentant si hi ha dubtes o qualsevol cosa. Primer de tot és el que us dic, l'objectiu d'aquest protocol doncs, és això, no? S'activa amb motiu de qualsevol manifestació de violència masclista que afecti les persones dels col·lectius del casal Despertaferro o els clients de la taverna Despertaferro, ja sigui de manera activa o passiva, en l'exercici de la seva activitat lúdica o cultural o com a conseqüència d'aquesta. L'objectiu del protocol és doble, no? Primer, prevenir l'aparició de la violència masclista entre els membres del mateix casal i dels usuaris de la taverna. Per què diem això de prevenir? Perquè no és només quan ha passat una acció o un fet
que, ostres, hem de fer alguna cosa, no? És que si ja podem prevenir d'abans amb coses com, ara llegirem, no ho sé, per exemple, dintre de la taverna, que no hi hagi publicitat sexista, que nosaltres no estiguem donant, oh, no, i després siguem uns hipòcrites. No, vull dir, les coses que fem que tinguin conseqüències, no? Més en els nostres valors. I sobretot això, dintre dels col·lectius del casal, ostres, si pertanys al casal ja has de tenir una ètica i uns valors predeterminats. Si no, no et fiquis dins del casal, vés-te'n a un altre espai. Perquè si tu ja no estàs donant això, que són com els nostres pilars, ja apaga-nos, no? Molt bé, i després això, establir un procediment d'actuació per detectar conductes com les descrites en l'apartat 2, que ara veurem, investigar-les i, si s'escau, determinar la no admissió a la taverna o l'expulsió d'un col·lectiu, entre altres mesures. Aquestes són les més greus, ja ho veurem. Punt 2, definició de les conductes. Això és la part més jurídica i més institucional, però crec que està bé fer un repàs, no? Sobretot això, partint de la definició de les conductes de la llei 5/2008 del 24 d'abril del dret de les dones a erradicar la violència masclista, aquest protocol s'activarà davant la concurrència d'alguna de les següents manifestacions de violència masclista, tant si s'exerceix de manera puntual com reiterada, tant en l'àmbit social extern com en el comunitari. Primer de tot, violència física, no? Que és la que tothom associa al que és agressió sexista, no? Violència física, qualsevol acte o omissió de força contra el cos d'una dona amb el resultat o el risc de produir-li una lesió física o un dany, no? Després, la violència psicològica, que moltes vegades és la que està darrere de tot, però no ens donem ni compte, no? Perquè ho tenim supernaturalitzat. Conducta o omissió intencional que produeix en una dona una desvalorització o un patiment. Inclou amenaces, humiliacions, vexacions, exigència d'obediència o submissió, coerció verbal, insults, aïllament o qualsevol altra limitació del seu àmbit de llibertat. Després entraríem en el que és violència sexual i abusos sexuals, que aquest el podem dividir en dues parts. Qualsevol acte de naturalesa sexual exercit sobre una dona sense el seu consentiment. Inclou tant l'exhibició com l'observació, la imposició per mitjà de violència, intimidació, prevalència o manipulació emocional de relacions sexuals, amb independència que el presumpte agressor pugui tenir una relació afectiva o no amb la dona. Això és important. Vull dir, no fa falta que sigui un complet desconegut, fins i tot la teva parella també et pot obligar a mantenir relacions sexuals quan tu no vols. Després, dintre de les agressions sexuals, tenim les més comunes, no? Que consisteix en l'ús de la violència física i sexual exercida contra les dones, que està determinada per l'ús premeditat del sexe com a arma per demostrar poder i abusar-ne, no? I l'altre és l'assetjament sexual, constitueix qualsevol comportament verbal, no verbal o físic no desitjat d'índole sexual que tingui com a objectiu o produeixi l'efecte d'atemptar contra la dignitat d'una dona o de crear-li un entorn intimidatori, hostil, degradant, humiliant, ofensiu o molest. Vull dir, les diferències entre això és agressió sexual, ja s'entén com penetració, sexe oral o, més que res, ja el que és l'acte en si sexual, i després un assetjament sexual pot ser una cosa tan simple com tu estàs en una discoteca, passa algú per darrere teu i et toca el cul. Això ja és assetjament sexual. Vull dir, coses tan simples com això, o fins i tot verbals, no? Que tu passis i et tractin com un tros de carn, només perquè ets una dona, no? I ja t'estiguin dient qualsevol cosa d'índole sexual. Tot això ja és també assetjament sexual. No, jo no penso que sempre, si no hi ha penetració, no és violació. No, no estic gens d'acord. Vull dir, també es pot fer violacions d'altres maneres i sentir-te igual de malament i de bruta, simplement, dient-te alguna cosa o humiliant-te. O és això, no? Intentant fer alguna cosa. Vull dir, que toquin els pits ja no és violació, no? Ostres. Vull dir, parlem, no? Perquè en realitat qualsevol persona que et toqui qualsevol part del teu cos, sense que tu no ho vulguis, això ja per mi és superbarrant. Després, continuem. La violència masclista també comprèn qualsevol altra forma anàloga que lesioni o que sigui susceptible de lesionar la dignitat, la integritat o la llibertat de les dones. Cal recordar que les conductes en forma de recriminació, burles o insults destinades a menysprear o desvaloritzar una dona sovint es dirigeixen cap al conjunt de les dones. Aquestes conductes sexistes tampoc no seran tolerades. És el que diem, les típiques brometes o les típiques burles, no? O quan fem un típic xiste machista, ja ja ja, i tot el grup riu, no? I tu et quedes allí com, vale? Vull dir, gràcies, no? Vull dir, és això, vull dir, ostres, estàs atentant directament contra mi, en forma de burla, però és que ja ho estàs fent, ja estàs fotent el zasca, no? I és com, bueno, doncs mirem-ho, no? I sobretot és això, i els típics insults, mira, aquesta és una guarra, aquesta és una puta, mira com va, no sé què, no sé quanto, i això és una cosa del nostre dia a dia, eh? I pot ser entre amics, entre desconeguts, entre qualsevol tipus de gent, no? Que dius, ostres,
I després això, aquestes conductes tampoc crec que s'hagin de tolerar, sobretot si és una cosa directa. Després parlarem de casos concrets, no? Però si jo estic a la taverna i de cop i volta al meu costat comencen a parlar denigrant moltíssim a una persona, ostres, doncs no crec que l'actitud sigui fer com sempre, que és callar i no dir res. Vull dir, si realment estàs aquí, en aquest recinte, ostres, doncs tingues una mica de respecte. Perquè si no, el món és lliure i te'n pots anar a un altre carrer. O te'n pots anar a un altre local i comença a despotricar el que vulguis, no? Però ostres, si estàs aquí, ja és que vens intencionadament aquí al casal, no? A la taverna, per exemple. I després això, sovint és el que dic, no només han d'insultar una dona en concret. Ostres, també pot ser que ho facin generalment, no? Amb les coses que hem dit, amb burles o amb qualsevol tipus de cosa. En realitat ens estan insultant a totes. Després la cosa és això, si ens toquen a una, es toquen a totes. Ja, però és que si se n'enriuen d'una, també se n'enriuen de totes. Vull dir, al final tot és així, no? Molt bé, després àmbit d'aplicació i resposta, no? Seria el tercer punt. El que ha sigut ara ha sigut introductori i ara ja anem als casos concrets, no? Què s'ha de fer, no? En aquest apartat trobem la proposta d'actuació concreta en el cas que hi hagi una conducta o agressió sexista dintre del recinte del casal o taverna. Cal remarcar que no només es donarà una resposta a l'agressió sexista en el moment en què aparegui, sinó que es contempla un acompanyament posterior a l'agressió si la persona agredida ho demana. Això ja anirem després, que és el punt 4. És el que us diem, nosaltres som casal, vull dir, el casal té una part social que l'ha d'exercir. Si qualsevol persona, doncs, creu oportú que necessita ajuda o informació, nosaltres tenim aquesta informació i també proporcionem ajuda. Si tu vols, no sé, no tens cap familiar directe, qualsevol amic, amiga, conegut, que realment te vulgui acompanyar, ostres, nosaltres ens estem oferint per fer aquest servei. Per què? Perquè creiem que és oportú intentar fer el canvi social. I el canvi social és aquestes petites coses, que en realitat són petites coses, però, ostres, és que ningú les fa al final. Després ho veurem, que això ja és l'últim punt, val? El d'informació i tot això. També contemplem que la persona agredida respongui practicant l'autodefensa. En aquest cas se li donarà suport en la seva reacció. És el que diem, si una persona s'està defensant d'una agressió i utilitza, no ho sé, una cosa dissuasòria, com pot ser, jo què sé, els típics sprays o el que sigui, nosaltres no som qui per dir no ho utilitzis, això està molt malament, això no sé què. Ostres, si realment està a punt de ser agredida i utilitza alguna cosa per defensar-se, és defensar-se d'un possible agressor, no? És evident que si algú està fent el tonto, no, estem parlant de casos molt extrems. Nosaltres apoyarem aquesta conducta perquè creiem que, ostres, si tu tens recursos per poder-te defensar no és atacar, defensar. Sí? Pues realment li donarem el suport, no?, que mereix. L'actuació es composa de dos o tres passos, no?, depèn del que sigui. Primer de tot hi haurà un primer pas que és l'avís, és a dir, el parlar, el dialogar amb la persona. I és això, en el cas que una persona tingui una conducta sexista cap a una dona o cap al conjunt de dones, se li farà saber que si no canvia aquesta actitud serà expulsat del recinte del casal o taverna. El que estàvem parlant abans, crec que ja no és tolerable ni la mínima cosa. Per què? Perquè tot això ens afecta el nostre dia a dia i és una cosa constant i ens matxaca, no? Aleshores, si una persona està fent burla, si una persona està denigrant a una altra perquè mira aquesta com va vestida, mira quin escot que porta, està provocant, està fent no sé què, i alguna persona ho sent, ostres, doncs se li pot dir alguna cosa. Escolta'm, això és una actitud sexista. Si no la canvies, la següent conseqüència ja saps quina serà. Però almenys advertir, i sobretot en gent, que la gent que ve aquí és molt assídua, és gent que tothom coneix, o és gent que és amiga de tal, o que sabem que està en aquesta organització, o pum pum. Ostres, doncs aleshores encara més motiu, no? No és qualsevol que ha vingut allí i vinga, començo a fer la gracieta. Si realment és una persona que coneixem, que té uns valors, o que diu que té uns valors, ostres, doncs que ho faci, realment. I ja està, simplement això. Qualsevol conducta que veiem que s'excedi una mica de la normalitat, ei, això és una conducta sexista. L'has de canviar, almenys en aquest recinte. Perquè és això, hi ha tolerància zero en aquesta societat, a tot. Ostres, doncs no. I a més, és una cosa molt important el que vull dir. Aquí estem parlant d'agressions sexistes, però podríem dir-ho perfectament amb agressions d'índole homòfob i racistes. És que seria el mateix, no ho acceptem. No ho acceptem perquè és la nostra ètica, és la nostra moralitat com a casal, vull dir. És així, són les nostres normes. Que no vulgui acceptar, la porta està per qui vulgui.
Després, davant l'evidència que una persona és masclista i sexista fora del recinte del casal i taverna, se li comunicarà que no és benvinguda perquè no concorda amb les ideologies del casal i es passarà al punt 2. Si la persona en qüestió no ho vol entendre, en el cas que la taverna també se li recordarà que, com a local privat, tenim dret d'admissió. Clar, aquí sempre hem de descartar una mica el que és casal-casal i el que és taverna, no? La taverna és molt fàcil. Tots els locals privats, tinc dret d'admissió. No entres i punto, saps? Però en lo del casal, doncs igual. Mira, si no concordes amb la nostra ideologia, no ets benvingut. Clar, això per què es fa? Sobretot és això. Potser no és una persona que aquí ha fet una agressió o ha fet una burla o s'ha passat discriminant alguna persona, no? Potser és una persona que tu i jo ja ho sabem, que és una persona sexista, jo què sé. Pot ser persones que hagin fet algun comunicat, que se sàpiga, depèn de l'organització d'on vinguin, mil coses. Persones com, per exemple, l'exemple que us vaig ficar, que va ser el detonant, no, de per què hem fet aquest protocol, que va ser això, una persona que fica en contacte amb nosaltres i va denunciar que havia, que la seva exparella doncs, havia estat abusant d'ella, ostres, doncs si realment sabem qui és, doncs fem alguna cosa, no? Més que res per si torna a entrar. Si és una persona que sabem que és masclista i que ho és en el seu dia a dia, vull dir, si ho sabem, per què hem de fer com si no passés res? És el mateix, és com si una persona és racista i ha fet qualsevol cosa. Ja poden ser pintades, ja poden ser crits racistes, ja pot ser la seva actitud o pot ser que ha pallissat algú. És que, vull dir, són exemples, no? Ostres, doncs si ho sabem, ei, aquí no ets benvingut. Vull dir, almenys que ho sàpiguen, que no tingui un rebuig social. Que moltes vegades aquestes persones fan la seva vida tan normal i no hi ha cap rebuig. Sinó que, mira... Què més? Més coses. En el cas que una persona estigui realitzant una agressió sexista, se li comunicarà que la persona agredida se sent incòmoda i violentada, se li farà saber que si no atura aquest comportament serà expulsat del recinte, casal o taverna. Clar, és el que diem, agressió sexista pot ser des de la més greu, no?, que ja és algo físic, fins qualsevol cosa. Imagineu-vos un cas, no ho sé, d'una parella, no?, que comencen a discutir i el noi comença a amenaçar-la. Ostres, doncs aquí ja s'ha d'actuar. Què has d'esperar? Que li pegui? No. Des del primer moment que notem que està passant alguna cosa, ja hem de ficar la veu d'alarma, no? I sobretot és això, és dir-li, un, l'avís, dos, i és aquest pas, és dir-li, escolta'm, has de canviar aquesta actitud. Aquesta actitud o aquesta agressió. Després ja passarem a l'últim pas, no? Quin és l'últim pas que hem de fer? Primer, sobretot, el diàleg, del dialogar. Després ja passarem a altres coses, no? Número 2, l'expulsió. Si la persona agressora no atura la conducta, l'assetjament, l'agressió, serà expulsada del casal o taverna. Un grup de persones, que ara veurem després qui són, prèviament formades, s'encarregarà d'expulsar l'agressor mitjançant el diàleg. En casos on aquesta persona utilitzi la violència, serà mitjançant una contenció col·lectiva pacífica, en cap cas utilitzant la violència. I en casos molt greus de violència, es trucarà al cos policial. Vull dir, això sobretot és el que volem dir. És responsabilitat de totes que aquesta persona no torni a entrar als espais que composen el casal, si no actua per canviar aquesta actitud en els darrers temps, ja veurem quines persones realment poden canviar i quines no, no? És el que diem, sobretot són com una... Vull dir, el que no volem és que qualsevol persona digui «Venga, va!» i em començo aquí a fotre d'hòsties, no. Vull dir, aquesta no és la cosa. La cosa és seguir com uns petits passos que són molt simples, però almenys seguir una pauta, perquè almenys així tothom estigui previngut i sàpiga com ha d'actuar. Primer de tot això, l'avís. I després això, si la persona que li estàs dient la teva actitud doncs s'ha passat de la ratlla, no pots entrar al local o t'expulsem del local, sobretot és això, no fer ús de la violència, perquè si no al final pot passar que aquesta persona al final ens denunciï a nosaltres. Per què hem utilitzat la violència contra aquesta persona? No, intentar agafar-la, no sé què, i a més és això, no una sola persona. Aquí estem parlant que hi ha d'haver un grup que està format de persones que en aquell moment diguin, ei, clar, si és una contra un, vull dir, no té sentit, no? Al final pot acabar la cosa malament, no? Estem parlant d'un grup de persones diguin, ei, no t'estàs comportant bé, realment aquí no ets benvingut. I és això, sense utilitzar la violència. Si la persona es fica superagressiva, evidentment truca a Mossos i que vinguin els Mossos i se l'emportin. Perquè és això, després nosaltres ens podem posar en un percal, no? Per culpa d'això. I no és el que volem. Després, quins són aquest grup de persones, no? Persones formades o treballadores. Clar, les persones formades seria si, per exemple, l'agressió passa aquí al casal en un acte, en una activitat, en una reunió, en el que sigui. Però clar, estem parlant que també a la taverna. Aleshores, la taverna tindria que ser conjuntament les persones que treballem, que jo sóc una de les persones,
les persones que treballem a la taverna juntament amb gent que hi hagi del casal. Clar, això pot ser que un dia diguis, ostres, no hi ha ningú, només estem els escombrers. Bueno, doncs s'ha de fer. Ara, creiem que si realment hi ha més persones del casal que poden ajudar a fer contenció, doncs és molt millor. Per què? Perquè si després hi ha represàlies et vindran a buscar tu. Saps? Perquè saben que tu corres allí cada dia. Aleshores, no, preferim que sigui el conjunt del casal que digui, som casal, no és una persona, som moltes persones que no estem d'acord amb això. El que direm, no? Persones formades o treballadores, no? L'assemblea del casal i les persones que treballen a la taverna han de conèixer el protocol, els àmbits d'actuació amb una formació, lectura i material previ per tal de desenvolupar conjuntament els objectius i les reaccions que es poden extreure d'aquest protocol. Agrairem que persones alienes que no pertanyin a aquest col·lectiu no facin justícia pel seu compte, ja que poden dificultar les tasques descrites en el protocol i les mesures acordades. És en el que tota l'estona dic, no? Sobretot que ningú digui que qualsevol persona potser ho faríem, no? Estem al carrer, vem una situació i el primer que fem és venguen allí, no? Però ostres, si hi ha persones que realment s'han format, s'han llegit bé el protocol, saben com han d'actuar, ostres, doncs deixem-les fer, aquestes persones. I aquestes persones també ho poden dir, ei, nosaltres ens encarreguem que estem formades per això. I aleshores així no evitem que hi hagi confrontacions greus, no? Entre clients, per exemple, i la persona que està fent una agressió, no? Molt bé, després el punt 3, que és el punt de la readmissió, que això només es farà en determinats casos. El punt 3 és, es podrà readmetre una persona agressora al casal o a la taverna sempre que sigui assídua i justifiqui un tractament constant i una intenció de millora. Tanmateix, és imprescindible que la persona agredida, també assídua, en tingui notificació i accepti estar en el mateix espai que la persona agressora. Si la persona agredida no ho accepta, respectarem en tot moment aquesta decisió i no readmetrà la persona agressora. Clar, tot això bé, si em ve un desconegut i fa alguna agressió, és evident que aquesta persona dirà, ah, vale, que no em deixis entrar, m'apiro i no torno més. La qüestió és, ostres, la persona que ha agredit realment és una persona, pues, una persona que ve cada setmana aquí, una persona que participa, una persona que saps el nom i el cognom, una persona que és d'un col·lectiu. Aleshores, aquí és com ve el debat, no? El dir, ostres, què hem de fer? Simplement, expulsat, fora d'aquí. O què hem de fer, no? Nosaltres creiem que el millor és treballar, perquè realment hi hagi un canvi social, no? Com es treballa? Sobretot això, dient-li, has fet aquesta agressió, no estem d'acord, t'expulsem de manera temporal, però que sàpigues que si tu realment fas un tractament o intentes millorar, imagineu-vos que simplement ha sigut una cosa que no ha sigut una gran cosa, però ja ha sigut com un intent d'algo. Ostres, doncs diem, que t'has donat compte que has estat a punt de fer una agressió? Què hem de fer, no? Doncs el que diem, dir-li a la persona, nosaltres estem aquí, si vols ajuda, t'ajudem, tenim informació també per persones agressores o futures agressores, i dir, si realment això, fas un tractament, demanes perdó, dius que realment milloraràs, que tindràs un control, ostres, doncs nosaltres te tornem a acceptar, perquè no volem excloure ningú. Però, això sí, si hi ha una persona agredida en el mateix espai, sempre se li pregunta a la persona que ha sigut agredida, què et semblaria bé si aquesta persona torna? Imagineu-vos que és dins un mateix col·lectiu, no? Si la persona agredida diu, no vull que estigui a prop meu, evidentment se respecta en tot moment el que vulgui la persona agredida. Vull dir, s'entén? Segur que té dubtes? Sí. Que bé, cares? Quin tractament hauria de fer? Això ja ve al punt final, vale? Que és el d'informació, orientació i tot això. Vale? Sí, després parlem. Més que res això, és el que diem, si és una persona desconeguda, una persona que ve un dia, no tornarà aquesta persona, vull dir, marxarà i punto, perquè li diràs, ei, fora d'aquí, no? Clar, la qüestió és si és una persona que és molt assídua d'aquí i dius, ostres, tio, has tingut una conducta sexista i t'has donat compte, no? La qüestió és això, com ho enfoquem, no? Molt bé, vinga, dintre del recinte, això ja seria dintre dels propis espais, vale? De lo que és casal i taverna, vale? Dintre del recinte del casal, col·lectius i activitats, perquè clar, hi ha moltes activitats que no són en aquestes quatre parets, hi ha activitats que potser són a fora, no? Aleshores, és en tot moment, només un espai que estigui dirigit ja pel casal, que s'ha de dir, ei, no perquè estiguem al carrer, ah, jo ja me despreocupo del tema. No, si realment ve algú a fer una activitat i tu estàs allà, no està de més ficar-s'hi. Com a espai de diàleg i de cooperació, seran els col·lectius mateixos els que actuaran i prendran les mesures pertinents de l'apartat 3, com agents actius i els encarregats de donar informació dels apartats 4 i 5.
Serà el col·lectiu o les persones responsables d'un acte o activitat, ja siguin les instal·lacions del casal o un altre espai, els responsables de l'actuació. Clar, el que diem és, si un dels... aquí al casal hi ha molts col·lectius, no? Imagineu-vos, fico un, el bou, que està aquí mateix. Dintre del bou, doncs passa aquesta agressió, el que diem és, ostres, en teoria hi ha d'haver gent formada de tots els col·lectius del casal. Doncs són ells mateixos els que han de prendre les mesures. No pot ser que cada vegada que passa alguna cosa hagi de vindre tot el casal. No, estem parlant que si és un col·lectiu, ho ha de tractar el col·lectiu com una cosa interna, no? De què fem, com ho valorem, però sempre seguim una mica el patró del protocol, perquè per això està, no? Per tenir una base. Però és això, és el col·lectiu el que prendrà les mesures pertinents, perquè si no aquí qualsevol persona podria dir, ei, no sé què. Vull dir, hi ha molts col·lectius, vull dir, cada col·lectiu també s'ha de fer una mica responsable, no? De la gent que té dins. Molt bé, com a espai, després hi ha taverna, no? Com a espai social i d'oci comú, seran les persones treballadores de la taverna, juntament amb les persones del casal que es trobin en aquell moment a la taverna, els que faran efectius els punts 3, 4 i 5. Les reaccions es contemplen tant en el moment en què un agressor actuï, com en el cas que es conegui amb certesa l'actitud d'un client en la seva vida privada, el que hem dit abans, no? Tant si passa l'agressió en aquell moment, o si sabem que una persona és masclista, és misògina, o té una actitud supernefasta, no? En el que és en el conjunt de les dones o amb una dona concreta, per exemple. Després ja anem al punt, no? Al punt d'assessorament i informació. Què podem fer, no? Quina informació tenim aquí al nostre abast? S'oferirà assessorament i informació per escrit tant a la persona agressora com a la persona agredida, sempre que aquestes persones ho vulguin acceptar, és el que diem. Potser hi ha una persona que et ve un dia, la lia, tu li dius, ei, escolta, que nosaltres et podem ajudar, t'engega a cagar i no torna més. Bueno, doncs aquí, adiós. Vull dir, ja no podem fer res més per tu. Si és una persona que realment la coneixem o és d'un col·lectiu, evidentment se li pot estar a sobre perquè hi hagi una cosa, no? Un seguiment d'aquesta persona. Ja que són agents actius de canvi social i tenim una responsabilitat, no? Vinga, la persona agressora. Anem per punts. Ai, perdó, me n'he anat. Persona agressora. Oferiment d'informació i només si la persona és membre o assidu del casal, acompanyament a l'antic hospital de Reus, secció serveis socials, on se li farà una entrevista i a partir d'aquesta entrevista ja es deriva a psicologia o un altre especialista. O sigui, sabem que són períodes lents, tots són passos, però són els passos que ens dona tant l'Ajuntament com els recursos que hi ha. Després, això és per lo que fa Reus. Si una persona diu, mira, jo no vull anar ni a l'hospital perquè a mi em coneixen, no sé què, jo no vull anar allí, no sé què, no sé quant. Tenim una altra opció, que és una altra via, és donar informació sobre el programa d'atenció a homes de Conexus, que és gratuït, i aquí tenim el telèfon perquè és a Barcelona. Clar, és l'únic lloc on realment ens han assessorat i fan teràpies exclusivament per a homes que han sigut o són potencialment agressors. I a més és això, que és gratuït, que és com, és que només és anar a Barcelona. Fan teràpies individuals, teràpies de grup, depèn, evidentment, de com siguis, no? I del grau que hagis fet. Però és això, ostres, tenint un servei gratuït, per què no donar i donar informació? És que és així de simple. Després és el que diem, t'ho poden acceptar o no. Si és una persona que diem que és del casal, doncs evidentment se li ha de fer un seguiment, per el que diem de si el readmitim o no el readmitim. Si realment ha fet un tractament, hi ha un seguiment, té una intenció molt clara de millora, de si m'he comportat molt malament, clar, no estem parlant de si realment aquesta persona, no ho sé, ha matat algú. No, clar que no, vull dir, són casos extrems. Estem parlant de que agressions sexuals, o sigui, agressions sexistes n'hi ha de molts tipus. Aleshores, clar, depèn del tipus, una persona es pot readmetre, no?, si realment canvia. Vull dir, el que no creiem tampoc és que no, ningú pot canviar, tothom és dolent i es quedarà així de per vida. Bueno, mirem-ho, no? Si realment és una persona que veiem que no canvia gens, que continua igual, doncs fora i aquí s'acabó. Després, a la persona agredida, no? Oferiment de trucada i o d'acompanyament en cas de denúncia al servei d'atenció a la víctima dels Mossos d'Esquadra o a la Guàrdia Urbana. També una altra via, que no és per als cossos policials, és trucar al SIAT, que és el Servei d'Informació i Atenció a la Dona, per demanar una cita i allí es deriva especialistes del tema. Hi ha de tot. Tenen des de treballadores fins a educadora social, psicòloga experta en aquests casos, i també hi ha assessorament jurídic. El que no fan és, per exemple, pagar-te el cas, no? Vull dir, l'advocat. Però sí que t'assessoren els passos a seguir i què has de fer en aquest cas. També és el que diem, si la persona vol denunciar o no. Potser hi ha una persona que no vol denunciar, però, per exemple, si una persona no vol denunciar, també pot veure igualment a una treballadora social o a una psicòloga. Clar que sí.
Vull dir, res està de més, no? Vull dir, no tot és en el fet de denunciar i allí es queda, no. És que hi ha... O sigui, és un període molt llarg també el de denúncia. Molt llarg, vull dir... un dels actes que vam fer per aquest 25 de novembre, el primer, va ser precisament de temes jurídics i la noia, que és experta en aquests casos, ens ho deia, és que quan tu fas una denúncia poden passar de 2 o 4 anys. Vull dir, tu què has de fer de 2 o 4 anys? Esperar. Esperar a què exactament? A tornar a reviure durant 2 o 4 anys tot aquest període? Que ja pot ser des d'una violació fins a maltractament, fins a... Vull dir, clar, és que potser no totes les solucions és denunciar. Potser hi ha altres solucions que és, per exemple, doncs tornar-te, no? Tornar-te a ser, a fer-te segura, no? Estimar-te tu mateixa, per exemple. Potser tot això és molt més important que no al final el fet de la denúncia. Clar, depèn del cas. Per això nosaltres el que creiem és, en tot moment s'ha de donar l'oferiment de tota la informació perquè la persona pugui triar, exactament. Què és el que vol fer en el seu propi cas, no? I després ja per acabar ja tindríem el que són els materials. Hi haurà un full informatiu de que tenim aquest protocol a la taverna, per exemple, publicitat en totes les nostres xarxes socials, també protocols imprès en dependències del casal i taverna, perquè qualsevol persona digui, ei, me pots donar una còpia? Té una còpia, no? I sobretot és això, protocol enviat també via email a tots els socis i sòcies del casal, i sessió informativa, que és aquesta, però poden haver més per col·lectius concrets que diguin, ei, no he pogut vindre, volem una sessió, no? O qualsevol altre col·lectiu. I després un full d'assessorament d'informació, que són el punt 4, que és el que acabem de llegir, més que res imprès també amb el protocol, per si passa qualsevol tipus d'agressió o una persona inclús vol informar-se. Que jo he patit això, saps quins passos he de seguir? I se li dona també la informació. Aleshores, simplement, és això. I després agraïments ja seria, doncs, clar, a l'assemblea del casal, treballadors de taverna, que són també els que ho faran, i sobretot al col·lectiu L'Hora Violeta, que som al final els que hem fet la recerca, la redacció i tot una mica, no? I és el que us explicava al principi. Sobretot ha sigut a partir de diversos protocols que al final les coses més específiques ha sigut tot de zero, perquè és que no n'hi havia cap igual, i sobretot en les coses generals sí que és amb el que més, doncs, ha sigut més igual, no? En objectius, en què són realment les agressions i tot això, no? I després, no ho sé, qualsevol pregunta... Clar, avui era simplement això, presentar-lo, dir que és gratuït per tothom, fer una mica de formació per la gent del casal. Els de la taverna ja es fan una sessió específicament amb els treballadors. I després això, dic que si qualsevol col·lectiu o col·lectius de fora, no fa falta que siguin d'aquí del casal, vol una còpia o el que sigui, no tenim cap problema. I no sé, si teniu cap pregunta...